Bon dia, soc Isabel i continuant amb la nostra sèrie de dones valencianes, avui parlarem al Museu d'Història de València sobre na Carrossa de Vilarragut. Carrossa va ser una noble valenciana que es va convertir en una de les persones més influents de la cort reial de l'últim quart del segle XIV, per ser la dama preferida de la reina Na Violant de Bar, a més de ser senyora d'Albaida, Carrícola i Corbera. Na Carrossa de Vilarragut va néixer a València, possiblement l'any 1356. Per tant, la seva activitat es desenvoluparia entre l'últim quart del segle XIV i principis del XV, morint el 1423. Va viure al Regne de València al segle XIV, sent rei Pere IV el Cerimoniós. El segle XIV va ser un segle complicat. El 1347 esclata la Guerra de la Unió, dirigida contra els excessos autoritaris de la monarquia. El 1348 va plegar la pesta negra, que va reaparèixer cíclicament durant tota l'edat mitjana. D'altra banda, la Guerra dels Dos Peres, que va durar del 1356 fins al 1366. I les bandositats nobiliàries, que van desequilibrar la vida quotidiana de la ciutat fins al compromís de Cas el 1412. Ara bé, què són les bandositats? Les èlits ciutadanes van formar grans faccions amb el suport d'oficials reials i eclesiàstics, artesans, criats o mercenaris que definien un únic llinatge. Les principals lluites van ser encapçalades per la família Centelles i Vilarragut Soler i no finalitzarien fins després del compromís de Cas. Na Carrossa de Vilarragut va pertànyer a una família de la noblesa que va arribar a la ciutat de València amb Jaume I el Conqueridor. Son pare i sa mare procedien d'alts llinatges. I van tindre 4 fills, 3 xiquets i una xiqueta. Tots ells van morir sense descendència, a excepció de la nostra protagonista. Na Carrossa fou un exemple de lideratge i influència, moderna dins el seu context, independent per necessitat, ja que va quedar òrfena ben prompte. Era molt estrany que una dona arribara a càrrecs de poder tan alts i això li provocaria moltes enemistats. Va contraure núpcies per primera vegada amb Juan Jiménez de Urrea, però no sabem en quin any. Tampoc sabem per què se separarien, però Carrossa quedaria en una complicada situació econòmica i amb l'enemistat amb Maria Jiménez, mare de Juan. En 1382 ja seria acompanyant de Na Violant, dona del futur rei Joan I. El pare de Joan, Pere IV, es va casar amb Sibila Fortià, una dona molt més jove que ell i amb fama de nepotista, que no va agradar gens Joan. El conflicte s'agreujà quan Joan es va casar amb Na Violant i no Maria de Sicília, com havia suggerit el seu pare. Durant aquest temps, Carrossa va ser un suport per a la parella de futurs monarques. El rei Joan I va ser coronat en 1387, anomenant Carrossa la seva assessora més fidel. Però Joan I era percebut com un home dèbil. Per això es va produir una facció de l'aristocràcia dirigida pel marquès de Villena per a revisar la fiabilitat del nou rei. Amb aquest objectiu van intentar comprar Carrossa, però ella mai es posicionaria en contra del monarca. Això va augmentar l'enemistat de la noblesa, que veia a aquesta dona amb cert recel, ja que tenia molt de poder a la València cortesana de l'època, i alhora no tenia ninguna figura masculina avalant-la. A les Corts Generals de Montsó, els nobles van acusar-la directament de tràfic il·legal de càrrecs administratius i d'haver intimat amb el majordom de la reina Francesc Palau, exigint que fos acomiadada de la Casa Reial. Els reis van defendre Carrossa, però no per molt de temps. El Consell de Cent de 1389, estant el rei Joan malalt, amb territoris envaïts pel comte d'Armanyac i la noblesa amenaçant en posicionar-se a favor del citat comte, el rei es va veure obligat a expulsar Carrossa de la cort. El seu destí va ser la vila de Corbera, on passaria els últims dies allunyada de la vida pública. Poc després, en 1391, es va casar amb Pedro Pardo i van tindre 2 fills. Finalment moriria en 1423. Carrossa hauria esdevingut un model de dona alternativa a l'època, que hem hagut de rescatar de l'oblit forçós.